la Festa Major de Sant Roc també va comptar amb els actes dedicats als més petits de casa. Dissabte a la tarda els nens i nenes van poder gaudir de la xaranga infantil. Acompanyats d'una banda de música i dels seus familiars, els més petits de casa i alguns no tan petits van recórrer els carrers del poble tot fent una guerra d'aigua. La xaranga va començar a 8:15 de la tarda amb una concentració de tots els participants al poliesportiu del poble. Tots els assistents van acabar ben remullats.